Saber quan hem d'accentuar una paraula i quan no és un dels grans maldecaps que ens trobem quan aprenem català, perquè sovint pot semblar una qüestió de bojos, totalment arbitrària. Afortunadament, però, no és així, i hi ha unes normes que pots seguir si vols escriure els accents correctament. Primer de tot, has de recordar que els accents s'escriuen sobre les vocals per tal de marcar la síl·laba tònica d'una paraula i ajudar-nos a pronunciar-la bé. Hi ha dos tipus d'accents, l'accent obert, que s'inclina cap a l'esquerra, i l'accent tancat, que ho fa cap a la dreta. Quan utilitzem l'un o l'altre? Doncs bé, la vocal A només pot dur accent obert. Les vocals I i U només poden dur accent tancat. I la cosa es complica amb la E i amb la O, perquè poden dur tant accent obert com accent tancat, però això mereix explicat en uns altres vídeos. Anem ara a la part que més ens interessa, aprendre quan una paraula porta accent i quan no en porta. I has de saber que això depèn d'una cosa molt concreta, que és si la paraula en qüestió és aguda, plana o esdrúixola. Per aquest motiu, per tal d'accentuar correctament, ens recomanem seguir sempre 3 passos. Primer pas. Separa la paraula en síl·labes. Per exemple, tenim un dofí, doncs du-fi. Segon. Troba la síl·laba tònica de la paraula, és a dir, aquella que pronunciem amb més força. Diem dofí, no du-fi. Per tant, la síl·laba tònica és fi. Això et permetrà identificar si la paraula és aguda, plana o esdrúixola. Petit parèntesi. Recorda que les paraules agudes són aquelles amb més d'una síl·laba que tenen la tònica en última posició. Poden tenir 2, 3, 4 o més síl·labes, però la tònica sempre serà l'última. Les paraules planes són aquelles que tenen la síl·laba tònica en penúltima posició. Poden ser també paraules amb 2, 3, 4 o més síl·labes, però la tònica sempre serà la penúltima. Les esdrúixoles són aquelles que tenen la síl·laba tònica en antepenúltima posició. Han de tenir almenys 3 síl·labes, clar, i la tònica sempre es trobarà en antepenúltim lloc. En aquest cas, dofí té la tònica en última posició, per tant, és aguda. I tercer pas. Ara que saps si la paraula és aguda, plana o esdrúixola, segueix les normes de l'accentuació que ara mateix t'explicarem. Les paraules agudes només s'accentuen si acaben d'una d'aquestes maneres. En una vocal, és a dir, a, e, i, o, u, en una vocal més una s, és a dir, as, es, is, os, us, o en una e o una i més una n, és a dir, en, in. En el cas del dofí sabem que és aguda i veiem que acaba en i, que és una d'aquestes terminacions. Per tant, hi hem d'escriure un accent. Agafem una altra paraula, pelicar. Primer pas, la separem per síl·labes. Segon, comprovem que és aguda, pelicar. Tercer, anem a mirar la norma d'accentuació de les agudes. Pelicar acaba en a, e, i, o, u, as, es, is, os, us, en o in. Sí, acaba en a. Llavors ha de portar accent. Agafem una altra paraula, cangur. Primer pas, can-gur. Segon pas, veiem que és aguda, cangur. Tercer pas, ens fixem en la norma. Cangur acaba en alguna de les terminacions? No, acaba d'una manera diferent, acaba en ur. Per tant, com que no compleix la norma, no l'accentuarem. Passem ara a la norma d'accentuació de les paraules planes. Les planes s'accentuen si no, i atenció amb aquest no, si no acaben en a, e, i, o, u, as, es, is, os, us, en o in. És a dir, la norma d'accentuació de les planes és la inversa que la de les agudes. Agafem un ànec, a-nac. Ens adonem que és una paraula plana, perquè justament diem ànec. I ara mirem si compleix la norma d'accentuació de les paraules planes. Acaba en a, e, i, o, u, as, es, is, os, us, en o in? No, acaba d'una altra manera, acaba en es,
Per tant, l'accentuarem. Un cas diferent. Tigre. Tigre. És plana. Tigre. I acaba en una d'aquestes 12 terminacions? Sí, acaba en E. Llavors, seguint la norma, no l'accentuarem. I ara ja estem a punt d'acabar. Afortunadament, és el torn del grup de paraules més fàcil d'accentuar, les esdrúixoles. I és tan fàcil accentuar-les perquè les esdrúixoles s'accentuen sempre, totes. Aquí tenim una àguila. Àguila. Confirmem que és esdrúixola. Àguila. I per tant, directament ja la podem accentuar. O libèl·lula. Libèl·lula. També accentuada. I ja per acabar et pots posar a prova pensant si el nom d'aquests altres animals porta accent o no en porta. La resposta en 30 segons. Endavant!